els que fan la feina deixen de fer i s'ho prenen amb calma. A la vaga crida un d'ells, tots els segueixen amb consignes i pancartes. Des de les finestres el gerent informa el secretari de l'aturada amb pèrdues milionàries. El sindicat, que ja havia firmat, dialoga amb els obrers amb un cert to amenaçant. Cap més pas enrere, és el pa que mereixem. Cap pas enrere, és el pa que mereixem. És tan senzill com quedar-se a casa. La dignitat quasi sempre mereix un millor tracte. Al carrer, a l'oficina, a la botiga, al magatzem. Si se'n van d'aquí sense els seus braços no són res. Des de les finestres el gerent informa el secretari de l'aturada amb pèrdues milionàries. El sindicat, que ja havia firmat